En aquest videotutorial us mostrem com fer la presentació de sol·licituds de participació en la convocatòria de processos d'estabilització mitjançant el sistema selectiu excepcional de concurs de mèrits en relació amb els cossos, escales o especialitats de personal funcionari o també en el que serien les categories professionals de personal laboral. Les dues resolucions a la convocatòria estan publicades al DOC, us deixem l'enllaç a la descripció tant dels cossos com de les categories. També us deixem els enllaços a les preguntes freqüents, així com també què heu de llegir abans d'inscriure't i problemes en la tramitació, així com també els barems. Procedir a fer el tràmit. És tan senzill com obrir qualsevol navegador i en el seu cercador posar la paraula Tràmits GenCat. Un cop hem fet la cerca, sol sortir en primer terme, entrem dins de la pàgina i a la part dreta de la pàgina accedim a l'àrea privada. Un cop som dins de l'àrea privada, demanem accés com a ciutadà o ciutadana i ens porta a la passarel·la d'identificació. Posem, en el cas que tinguem l'IDCAT, el nostre DNI, posem el nostre número de telèfon i demanem utilitzar l'IDCAT mòbil. Recordeu que també podem utilitzar l'eClave, el DNI electrònic o clave permanente. Un cop ens han enviat la clau al nostre telèfon mòbil, la introduïm en aquest espai i ho verifiquem. Un cop som dintre, el nostre espai privat, s'anem a tràmits i gestions. Dins de tràmits i gestions iniciem un tràmit. Per iniciar-lo cal posar aquí estabilització, no cal l'accent, busquem i veiem que hi ha procés d'estabilització d'ocupació temporal concurs de mèrits. Accedim dintre, anem al pas 1, diem que és per internet i anem a presentació de sol·licituds de participació. Un cop dins el concurs de mèrits, baixem fins a la part vermella on hi ha la presentació de sol·licituds i anem a cerca el formulari. Dins de cerca el formulari hauríem de buscar en el cas que ens vulguem presentar com a funcionaris o com a laborals si fos categories. Per exemple, si volguéssim presentar-nos a educadors socials, estaríem parlant de funcionaris cossos específics A2. Si ho poséssim, fem la cerca, veiem que hi ha 14 resultats, 3 pàgines on podríem buscar i buscant aquí ja ho trobaríem. Si busquéssim, per exemple, en aquest cas, laborals, una categoria D1 com a auxiliars de geriatria, posaríem la categoria D1 laborals, buscaríem, en aquest cas surt a la primera pàgina també, hi ha 27 resultats en 3 pàgines i veiem que hi ha auxiliar de geriatria. Un cop entrem dintre i accedim amb l'identificació digital. D'aquesta manera ja emplenarà els camps que nosaltres haguem emplenat prèviament en altres vegades. En el codi personal posaríem alguna paraula que identifiqui el tràmit que estem fent. Per exemple, aquí diríem auxiliar geriatria laborals D1. D'aquesta manera podríem fer una cerca molt més fàcil i molt més ràpida al buscar els nostres tràmits. Verifiquem que totes les dades són correctes, és molt important verificar-ho. Anem baixant. Les dades particulars on declarem que no tenim la condició, en aquest cas, de personal laboral fix, en el cas de funcionari, en el cas de cos seria funcionari. També declarem que posseïm la titulació requerida per tal de poder participar en aquesta convocatòria. També hem de marcar quins coneixements de llengua catalana en el cas que tinguem els requisits i si no els tenim hauríem de marcar una d'aquestes dues. En aquesta part d'exempció o bonificació de la taxa és molt important que no ho marqueu si no ho teniu, perquè ja que si ho marquéssiu i un cop exhaurit el termini, si no poguéssiu demostrar que teniu una discapacitat o esteu en atur o jubilació o un títol de família nombrosa, quedaríeu fora del procés i així està escrita la convocatòria. En aquesta part d'autorització no toquem res, ho deixem com a sí i en les declaracions declararem que sota la nostra responsabilitat tot el que hem dit és cert. Aquí en el pagament ens diria quin és el pagament i quina és la taxa i finalment que hem llegit i acceptem la informació bàsica sobre la protecció de dades. Aquí podríem fer dues coses, o desar l'esborrany o enviar-lo. En el cas d'enviar-lo ja hauríem executat el tràmit i ens passaria una passarel·la de pagament. En aquesta passarel·la de pagament sortiria on introduir el número de targeta de crèdit, posaríem la seva data de caducitat i el codi que està inscrit a la targeta, normalment de 3 dígits, i procediríem al pagament. Un cop fet això, hauríem d'anar a la nostra àrea privada i comprovaríem que ho hem fet correctament. Un cop entréssim dintre, podríem veure
si el pagament ha estat efectuat o no i a l'inici del tràmit quan s'ha fet. En el cas que el pagament no s'hagi realitzat bé o no estigui fet, ens apareixeria pagament pendent aquí, a part d'una senyal aquí sobre dient que hi ha un pagament pendent.